Bon dia, infants de cicle inicial. Les senyoretes de cicle inicial hem pensat que estaria molt bé poder-vos acompanyar en aquests moments que trobeu a faltar a l'escola, els amics, els moments de joc, els moments d'aprenentatge, i hem preparat diferents activitats. Una de les activitats que hem pensat és fer alguna endivinalla. Molts dels mestres del claustre també us en prepararan alguna. Però a més hem pensat de col·laborar a través d'apps que pugueu jugar i aprendre a la vegada, de matemàtiques, de llengua. I jo us proposo una mica de lectura, perquè a nosaltres ens agradava molt llegir. Recordeu que llegíem la Gum Girl, la Princesa de Negro? Clar, aquests llibres jo no els tinc a casa meva perquè estan a l'escola, confinats també, no poden sortir. Però en tinc un molt xulo que és una mica màgic, perquè també hi ha jocs per fer, que es diu Xàfec de lletres. Us el recomano, Si quan s'acabi tot això podeu anar a buscar un llibre, aquest està molt bé, perquè a part es llegeix molt fàcilment i al final de tot, fixeu-vos que hi ha diverteix-te conversant, hi ha activitats per fer en família, jocs, ja el d'una serp, que l'hem fet a casa meva i ens agrada molt. Us l'ensenyo un momentet, a veure si el trobem. Aquest de la serp. És molt fàcil de fer. Hi ha una serp molt gran. Ja us l'intentaré fer apropar també a través de la web de l'escola, perquè és amb un dau i fitxes i cada categoria que té la serp podeu fer una activitat d'expressió oral molt divertida. Comencem la lectura, doncs. Vinga, som-hi, preciosos i precioses de l'escola Pinyana. A veure com comença aquesta història. En Blanquet era un núvol petitó del color del cotó fluix. Havia nascut al bell mig de la mar, un matí d'estiu, quan la calor va volatilitzar milers de gotetes cap al cel. Al començament, només era un cúmul de vapor d'aigua en suspensió, sense forma aparent, però en poc més d'una hora ja tenia una silueta ben definida i una densitat prou consistent com per a poder viatjar sense desfer-se. Així que quan va bufar el vent de gregal, va aprofitar l'impuls i va moure's cap a la costa, aturant-se a sobre d'un poble de carrerons estrets i casetes de pescadors. En Blanquet es va quedar quiet observant-ho tot. Estava hipnotitzat amb el moviment de la gent que anava i tornava de la platja, del mercat i del parc. Aviat també podrem fer excursionetes cap a la plaça, cap al parc, cap a la platja, per què no? Ara que aviat arribarà l'estiu. Fins aquí la lectura d'avui. Però abans d'acabar, us volia plantejar una sèrie de preguntes perquè les aneu pensant i un dia d'aquests, quan ens retrobem, les podem compartir. Diu així: coneixes algun poble que t'agradi molt? Com són els carrers i les cases? És de costa o de muntanya? Poden ser estrets com aquest o molt amples, i pot haver moltes places, o les casetes poden ser grans o baixetes. Què té d'especial aquest poble per a tu? Potser hi tens molts amics, o potser senzillament t'agrada jugar en aquells carrers o en aquells parcs d'aquest poble. Alguna vegada t'has quedat hipnotitzat mirant alguna cosa? Quina? A veure, pensem-hi. Estaré esperant a que quan ens retrobem en puguem parlar entre tots i totes. Un petó ben gran des de casa meva. Adeu, fins demà!